acompanyeu al principi d'aquesta segona hora. Parlem ara d'educació. Fa 5 mesos que el curs escolar va començar en un any molt marcat per l'aplicació de la nova llei educativa. Ja ens hem basat en aquest nom que té, LOMLOE, per les reivindicacions també un any marcat per les reivindicacions del col·lectiu dels docents, per la tornada a la normalitat després d'aquests anys tan durs de la pandèmia. I en aquestes reivindicacions del col·lectiu dels docents, de les que parlarem els pròxims minuts, demanen millores en les condicions en les que fan la seva feina i millores també en les seves condicions laborals. En aquest espai volem donar veu avui en aquest docents i ho fem amb els dos sindicats que aglutinen més treballadores, més treballadors, en l'objectiu que analitzin la situació per la que passa el col·lectiu ara que la legislatura està a punt d'acabar-se i que acaben també aquests 2 mandats del pacte entre els partits d'esquerra i nacionalistes. Ja podem saludar, ens acompanya als nostres estudis Lluís Segura, secretari d'Ensenyament Públic de l'Estei. Benvingut, molt bon dia. Molt bon dia. I via telemàtica tenim també amb nosaltres a Tino Dàvia, secretari d'Ensenyament Públic del sindicat UGT. Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies als dos per participar en el programa. Els dos sindicats s'han mostrat aquestes darreres hores, aquests darrers dies, molt contundents per la manca d'actuació política per part del govern respecte als docents. Des del sindicat UGT fa uns dies fèieu un comunicat en el que criticàveu el fet que la mesa sectorial d'educació, dèieu, està paralitzada des del passat dia 18 de novembre i de retruc l'acord marc, dèieu, 2023-2027, que just ara s'estava negociant amb millores pel vostre col·lectiu. Ahir ho vareu fer també, Lluís, per part de l'Estei, aquestes crítiques. Per què penseu que està paralitzada aquesta mesa i quin nivell de comunicació teniu a hores d'ara amb el govern? Començant per tu, Tina. Bé, nosaltres venim denunciant des de fa temps una paràlisi en les negociacions de la mesa sectorial d'educació, sobretot en el que respecta a les millores de les condicions sociolaborals dels docents. En aquest moment se troben aturades. Jo entenc que per manca de negociació per part de la conselleria. És a dir, sí que hi ha diàleg, hi ha propostes, però no s'arriba a dur a terme cap tipus de negociació, ni a través de les meses sectorials, ni tan sols tampoc amb reunions bilaterals. En la qual cosa la crispació va en augment i la gent està de cada dia més enfadada. Lluís, estàs d'acord amb aquest diagnòstic? Efectivament. Malauradament, des de fa 4 anys, des del 18 que se va posar per primera vegada aquest acord marc per xerrar-ne amb les entitats sindicals, de llavors ençà no he tingut quasi de cap notícia fins fa 3-4 mesos, que hi va haver una petita empenta, pareixia que hi havia aquesta voluntat política, però que malauradament dia 18 de novembre va quedar troncada. Se reclamen coses molt importants, coses essencials per la qualitat de l'educació i per la tasca dels docents. Se demana una reducció de ràtios, se demana, ara amb l'OMLOE, la càrrega burocràtica s'incrementa exponencialment. Ja sabem que fa anys que demanam una disminució de la càrrega burocràtica i, malauradament, per la part de l'administració no hi ha cap esforç real per reduir tot això. Se demana una reducció de ràtios, se demana sobretot també una carrera professional, en què hi ha molt de col·lectius que aquesta mateixa legislatura han millorat les seves condicions laborals, excepte el col·lectiu docent. Estan molt cansats de compensar l'esquena, estan cansats d'augmentar la nostra càrrega de feina, estan cansats de sempre anar a més. Aquest principi de curs per nosaltres va ser terrible. Van començar ja cansats que com si fos un final de curs i no veiem ara mateix la voluntat política per resoldre aquestes qüestions. Per tant, punts que per vosaltres són prioritaris que s'haurien de posar en marxa de la manera més immediata possible. I també vos deman, som al final d'una legislatura, que d'aquestes qüestions no n'hagueu parlat des del principi i que estigui la cosa tan aturada. Per què és així o ha estat així, Tino? Bé, nosaltres pensam que és un tema de manca de negociació per part de la conselleria. És a dir, estan aturades perquè no hi ha una voluntat real de diàleg. És a dir, s'han posat damunt la taula
temes que a lo millor sí que eren d'interès per la comunitat educativa i per la pròpia conselleria, com podria ser la llei educativa balear, que hi havia molta pressa per aprovar-la i tal, però tot el que fa referència a les condicions laborals dels docents estan totalment aturades. Nosaltres tenim una sèrie d'ítems que per nosaltres són essencials. Per exemple, el pagament a compte de la carrera professional ho van plantejar a les diferents reunions que han tingut en la conselleria. En un principi no se'ns va negar aquesta possibilitat. Entendrien que és un gest de bona voluntat negociadora que almenys això quedàs desbloquejat. Després, per exemple, la reducció de ràtios, com ha dit el company, i la reducció de la càrrega lectiva, perquè no oblidem que tenim una de les càrregues lectives més elevades. Després, la integració del cos de mestres en el grup A1, és a dir, un cos únic. La reducció de mitja jornada per a tot el personal docent, tant funcionaris de carrera com interins, la implementació de les 35 hores, mesures que condueixen a eliminar l'impacte de la insularitat a l'àmbit educatiu, que en tenim molt de problemes, sobretot a les illes menors, per cobrir baixes i substitucions, precisament perquè no s'aborda d'una manera clara el problema de la insularitat. I després, el darrer punt, que ha estat l'elevat preu de les taxes de participació en els processos selectius, tenint les taxes més elevades de tot el país, i proposant mesures per tal de que o bé se retornin una part d'aquest pagament o inclús que s'exoneri del pagament en aquelles persones que ja s'hagin presentat en els processos d'estabilització i que ara se vulguin presentar en el procés oposició ordinari. Per tant, tenim tota una sèrie de temes totalment encallats i és ben necessari seure-nos a parlar. Lluís, veig que moltes d'aquestes mesures, m'imagino que la majoria les recolzes, no? Estan també en les propostes de l'ESTEI, requereixen inversió econòmica, perquè podem parlar d'augment de ràtio, de disminució, perdoneu, de ràtio, però si parlem de disminució de ràtio, parlant d'augment de places de docents, de professors, perquè, clar, menys nins per aula significa que hi ha d'haver més aules. Al final, absolutament tot està lligat. Quan xerram de reducció de ràtios, xerram per un costat, evidentment, d'un augment de la quota de professorat, que recordem que aquest curs passat ja no se va negociar amb els sindicats, i també xerram d'infraestructures. Si dividim les aules, que si aconseguíssim d'una vegada que s'aconseguís fer un esforç real en aquestes qüestions, implicaria, per un costat, més edificis i per l'altre costat, ampliar plantilla. Malauradament, sabem que seguim a la cua de la inversió en educació. Estem a la cua d'Espanya i Espanya està a la cua d'Europa. I clar, amb aquesta... Ens toca xerrar una vegada més de la voluntat política, perquè al final com s'inverteixen els dobbers aquí o allà denoten la voluntat de l'administració de torn d'apostar per aquestes qüestions o no. I sabem que, per exemple, ara fa un any l'ESTEI va fer un estudi sobre les infraestructures on se veia que tot el pla d'infraestructures programat del 2007-2023 no s'havia complert ni amb un 50%. Ara ens posàvem a fer via, a final de legislatura, però han tingut 5 anys, no tots ells condicionats per la Covid, que sabem que hi ha hagut una època molt difícil, però han tingut molt de temps per dur endavant tot això. I al final, malauradament, tot s'acaba allà mateix. Som la gota malaia que sempre ho acaba dient. Ens falta inversió en educació. I això finalment és bona voluntat política o no? La conselleria fa un balanç ben diferent del que vosaltres plantegeu, també en xifres damunt la taula. Per exemple, parla de millores que s'han pogut aconseguir en la reducció, per exemple, del personal interí dins el món de l'educació, dins el món dels docents. Hem vist com aquests darrers dies aquest procés d'estabilització ha vingut acompanyat de polèmica. Una de les queixes era, per exemple, l'obligatorietat de presentar-se als diferents concursos oposició per no perdre cap dret com a interins. Ahir se va conèixer aquest informe que no t'obliga a presentar-te als diferents concursos i que fins i tot se retornaran els dobbers d'aquestes taxes de les que parlaves, Tino, els qui s'han presentat i no sortia la seva especialitat. I parla també la conselleria de que s'han contractat més docents al llarg d'aquests 4 anys. Una altra xifra que també dona de millores, la disminució, que això també és un fet objectiu, de la taxa de
d'abandonament escolar, que s'ha reduït molt aquests darrers anys. Ho dic per veure si també podeu dir alguna cosa bona allà on s'hagi avançat per part d'aquest govern en la matèria de la que parlam, Tino? Sí, bé, efectivament, nosaltres som plenament conscients de que s'ha contractat més professorat i fem una valoració totalment positiva d'aquest fet i és cert que s'ha contractat més professorat. I és cert que també la taxa d'abandonament escolar ha disminuït. Això són notícies positives en les quals nosaltres, evidentment, no podem deixar de reconèixer que sí, que s'ha produït un avanç. El que ens han de demanar és si amb aquest increment de professorat, amb aquestes taxes de disminució d'abandonament escolar, per què la situació que se percebeix en els centres és d'aquesta desmoralització, d'aquesta desmotivació i aquesta manca de reconeixement que troben els docents que tenen. I això és precisament per la manca de negociació. I tot el problema entenem nosaltres que ve d'aquí, de la manca de negociació amb els agents sindicals durant tota la legislatura, que això ha propiciat un clima de crispació que no és recomanable. Per altra banda, no se pot deixar de reconèixer aquestes dades objectives que sí que la conselleria ha posat damunt la taula que nosaltres, evidentment, reconeixem. Lluís, comparteixes que hi ha clima de desànim, crispació a les aules per part dels docents? D'ençà que jo en tenc record, com a mínim, des del principi de curs, sembla un final de curs. Veníem d'una situació molt fotuda, de la Covid, efectivament, i era una situació no volguda i absolutament que s'havia d'improvisar moltes coses perquè ningú sabia exactament com s'havia d'actuar. Els docents se van actualitzar en qüestions telemàtiques, en qüestions de fer feina online, ja ho sabem tot, les dificultats que hi va haver. I al principi de curs ens van trobar aquesta vegada ja no per una qüestió aliena a l'educació, sinó per una qüestió provocada per l'administració amb una LOMLOE que implicava una vegada més un sobreesforç i damunt amb una implicació immediata sense la formació adequada i amb una incertesa que s'ha demostrat al llarg de tot el trimestre. Aquesta mateixa avaluació costava moltíssim que les famílies poguessin entendre com s'estaven avaluant els seus infants, perquè realment els propis criteris d'avaluació no estan prou ben explicats, estan redactats d'una manera molt abstracta, que fan que realment sigui molt difícil d'entendre. Tot això, ja ho hem dit, en la càrrega burocràtica que comporta tot plegat, fa que els docents segueixin amb aquesta sensació de no tenir el recolzament adequat. Recordem que ara que deu fer 4 anys, una llei que a cap administració educativa s'aplicava, que s'arava del control horari, del marcatge, del fitxatge, que anava dedicada a veure les hores extres que se feien a les empreses, aquí se va servir per augmentar la burocràcia. Demanar més temps perquè la gent hagués de fitxar i al final són petites cosetes que notes que l'administració no té aquesta sensibilitat per pensar que els docents realment tenen aquesta càrrega enorme que no els permet fer la feina en condicions, que han d'estar massa pendents de coses que no tenen res a veure amb l'educació i no poden estar pendents del que realment importa, que són dels infants. Amb aquests comunicats crítics que heu fet per part dels dos sindicats aquests darrers dies, heu rebut algun tipus de comunicació per part de la conselleria que pugui suposar una nova reunió d'aquesta mesa sectorial d'educació, Tino? Doncs no, i nosaltres precisament vàrem presentar un escrit per registre demanant la convocatòria urgent de la mesa sectorial d'educació per tractar d'aquests temes i a més hem demanat una reunió amb el conseller i de moment no hem tingut cap resposta. Vàrem fer aquesta petició divendres. Nosaltres dimarts passat vàrem aconseguir in extremis una reunió precisament on vàrem demanar precisament aquest retorn d'algunes taxes, que se tingués en compte el tema de indemnització no d'una manera tan fotuda com s'havia tingut en compte, o per sí que se tenia en compte en aquell moment, i recordem que avui mateix el manco a l'àmbit de la Junta de Personal Docent de Mallorca, a les 12 tenim convocada una roda de premsa davant conselleria per xerrar d'aquestes qüestions, precisament on hi ha precisament tota la plataforma reivindicativa per tots els sindicats que formen part de la Junta de Personal Docent de Mallorca. Esperam que la de Menorca i la d'Eivissa s'hi ajuntin i on se publicitaran, se donaran informació al voltant de les mobilitzacions que tenen planejades. Malauradament, hores d'ara, ja ho hem dit, la darrera mesa de l'acord marc va ser el dia 18 de novembre, la legislatura s'acaba d'aquí no res, i encara no hem vist aquesta passa decidida i, evidentment,
els docents volen aquesta passa. Si no la tenen, evidentment, no sabem què pot passar. Però fer un balanç, aprofitant que el Consell d'Educació actual, Martí Marc, ha anunciat que les pròximes eleccions, en cas de que torni a guanyar el pacte, no se presentarà, no optarà en aquest cas a les llistes autonòmiques, sinó que se presenta com a candidat del Partit Socialista a l'Ajuntament de Pollença. Quin balanç en feis més personalment del talant i de la manera de fer d'aquest Consell, Martí Marc? Tino. Bé, nosaltres considerem que el talant no ha estat adequat durant les legislatures i que... Durant dues legislatures, en aquest cas, no? Perquè ha estat Consell... Sí, un altre cas són les relacions personals, que evidentment són cordials, però sí que en quant a temes de negociació el balanç no pot ser positiu. Les organitzacions sindicals s'han vist molt perjudicades per aquesta manca de negociació. Per tant, en aquest sentit, no pot ser favorable la valoració. Sí que, com han dit, hi ha temes que són positius d'aquesta legislatura, evidentment. Ho hem posat de manifest, aquesta contractació de professorat, aquesta reducció de l'abandonament escolar, que evidentment s'ha de reconèixer, però sí que aquesta manca de negociació ha estat molt perjudicial per la comunitat educativa i per la mesa sectorial d'educació, que s'ha vist ressentida. Lluís. Van començar el 2015 amb un primer acord marc, per nosaltres positiu, molt positiu, per tant van començar bé en aquell moment. També hem de recordar que havíem acabat malament l'anterior legislatura, no pel que feia l'àmbit educatiu, la legislatura del TIL. Exactament, això va dur precisament una pau en els centres que era més que necessària, una pau que se va allargar uns anys, efectivament. Malauradament, aquell primer acord marc ja hi ha dues qüestions importantíssimes que no s'han complert, que són, per exemple, les de 8 hores de secundària o l'estiu dels interins, que en la promesa de recuperar aquestes coses que s'havien perdut en l'època anterior d'estil, encara és hora que els interins recuperin aquest estiu tal com el tenim i tal com estava acordat. Malauradament, a partir de 2018, tot això va anar pitjor. I tot i les promeses contínues de negociació i totes les promeses de bon talant, això no s'ha vist reflectit a l'hora de la negociació de meses sectorials. Hi ha hagut moltes meses on la majoria social ha votat en contra, com el ROC, com oposicions, com el tema d'interins, i tot i així la conselleria ha seguit endavant. Això, evidentment, denota, efectivament, que hi ha una manca de negociació, però és que hi ha molt bona voluntat, molt bones paraules a la premsa, però la veritat és realment això no se tradueix en el que nosaltres volem. Els docents ens volen seure, volem xerrar de la realitat, volem explicar, fer entendre com estan les coses i volem veure que això se reflecteix realment en les polítiques, que al final vol dir les normatives, les lleis i finalment, òbviament, és un finançament adequat. I nosaltres volem, els pares i mares, que se reflecteixi després en la qualitat de l'educació que se dona als nostres fills, als alumnes. Lluís Segura, secretari d'Ensenyament Públic de l'ESTEI, Tino Dàvia, secretari d'Ensenyament Públic d'UGT. Gràcies als dos, estarem ben pendents de les vostres reivindicacions. Gràcies i molt bon dia. Gràcies a vosaltres. Que passeu un bon dimarts, són les 10:28, en directe. Som a IB3 Ràdio, IB3 Televisió. Seguim.